qualsevol fe que un es miri des de fora, des de la distància, des de l'exterior, és una superstició. I al revés, i qualsevol superstició mirada des de dins i amb convicció acaba sent una fe. Les religions, a diferència del que un pot pensar, no són necessàriament grans teories sobre l'univers. Són grans teories sobre la quotidianitat. A les tradicions religioses orientals, el camí per arribar, i llavors es pot dir de maneres diferents, a la llum, a la veritat, a l'alliberament, a la pau interior, és un camí que l'individu ha de trobar dins d'ell mateix. Mentre que, en canvi, les tradicions religioses que arrenquen del pol Jerusalem, és a dir, el judaïsme, el cristianisme i l'islam, el camí que em porta al descobriment de la veritat no es troba en mi mateix, sinó que es troba fora. Es troba en la figura de la divinitat. No només són tres religions que tenen un sol Déu, són tres religions que tenen el mateix Déu, ni que l'entenguin de manera diferent o li posin noms diferents. Jehovà, o Déu, o Alà. Però és el mateix, és el mateix Déu. La relació entre lo religiós, allò que és religiós, i allò que és cultural, és a vegades molt difícil de diferenciar. I que en contextos determinats, com contextos migratoris, actuen a vegades en una forma tan directament implicada entre un i altre, que difícilment, a vegades fins i tot seria inviable, intentar destriar allò que és cultura i allò que és religió. Gent que comparteix informació de com aconseguir papers, de com aconseguir el visat, de la informació d'on vull anar, de com vull anar, l'experiència d'altres, tot això només ho aconsegueixes si formes part d'una xarxa, si estàs connectat. Les comunitats religioses, tant siguin musulmanes, catòliques, sikh, que sigui, el fet de tu ser feligrès, que ets un germà, tens una certa legitimitat per rebre, per demanar ajuda, per beneficiar-te d'aquests grups. A Catalunya, en aquests moments, dificultats o conflictes, em sembla que, essent objectius, s'ha de reconèixer que n'hi ha ben pocs. Aleshores, el que sí que hi ha, encara, és una notable ignorància recíproca. Jo si vaig a Marruecos o vaig a allà on hi ha la guerra aquesta d'Iraq, jo puc anar així com vaig, sin vel i pintada i amb morrendaines i tot, així no puc anar. Aquí poden fer el que vulguin, nosaltres hem d'anar a Marruecos amb un vel. La por o l'hostilitat que desvetlla amb nosaltres el musulmà que va a l'oratori o el gitano que va a les esglésies de Filadèlfia, no és tant perquè la seva religió sigui una religió diferent, com pel fet que és diferent de nosaltres i que, com a estrany, resulta és percebut com a perillós. És a dir, que la societat és plena de prejudicis davant d'allò que ignora. Tots tenim prejudicis. Jo crec que no es pot viure sense prejudicis. Són una cosa que ve de la història dels pobles, de la visió que tenim dels altres. No? Si agafem, per exemple, l'estereotip que hi ha en el nostre país, en respecte dels àrabs, dels musulmans i en particular dels marroquins, no? Que és un estereotip en general negatiu, no? El que hi ha a casa nostra. Però això ve de lluny, i en fi, del tipus de relació que hem tingut. Aleshores, aquesta és una de les tasques més importants, en particular pel que fa a la relació entre Europa i el món àrab, no? És desfer tots aquests estereotips, desmuntar tota la lògica que s'ha acumulat al llarg de d'un parell de segles, no? I que un dels requisits previs de tot diàleg cultural és intentar bandejar els estereotips. Potser que el fet que jo digui que sóc musulmana i en així no encaixi en les mentalitats de moltes persones, no? Tant com si són musulmanes com si no ho són, no? Pel fet que quan tu dius que ets musulmana, de seguida s'assimila que una musulmana va tapada o va vestida d'alguna manera diferent, no? És com tot, no? Que qualsevol cosa portada als extrems és perillosa, no? Tant si és la religió com qualsevol altra cosa, no? Un jueu ortodox seguirà al peu de la lletra cadascun dels costums i de les normes que fan referència a l'alimentació o bé a qüestions com puguin ser si en dissabte, que és el dia sagrat, el dia de repòs, si en dissabte puc conduir cotxe o si puc encendre un microones o si puc prémer el botó d'un ascensor. Clar, tot això són temes que la Bíblia no preveu perquè no hi havia ni microones ni ascensors en aquella època. Això mateix ho retrobem en l'islam.
I en el cristianisme podríem dir el mateix, des d'un fonamentalisme com el dels evangèlics nord-americans, a la Bush, per entendre'ns, el catolicisme o el protestantisme liberal de molta gent de les nostres societats, que diu, la Bíblia diu això, però la Bíblia està escrita fa X segles i el context històric ha canviat radicalment. Per tant, en general, les religions no tenen per què portar la confrontació i els problemes de convivència, però els fonamentalismes de cadascuna de les tradicions religioses sí que poden tenir dificultats per conviure pacíficament amb el fonamentalisme d'una altra tradició. Perquè, en definitiva, el més problemàtic és el reconeixement o no de les minories religioses. Si Catalunya sempre ha estat lloc d'arribada, lloc de trobada de gent, i evidentment ha estat una societat d'immigració des de fa molt de temps, de què hem de tenir por? Perquè la Fèria d'Abril suposo que és catalana, suposo. No sé si la Gran Mesquita de Barcelona el dia que s'obri també serà considerada com un edifici que forma part de la realitat catalana. Les religions, ho vulguem o no, siguem o no siguem creients, formen part de la cultura dels pobles, no? I per tant, si parlem d'entendre'ns, de conèixer-nos millor, de desfer estereotips i clixés que hi ha entre pobles, la primera cosa essencial és entendre les creences de l'altre. I és aquí on el diàleg entre religions és, jo diria, la primera passa cap al diàleg cultural i cap a això que anomenem cada vegada més el diàleg de civilitzacions.